Les illes s'han aixecat avui emboirades, així es veia la Seu a les 8 del matí. A Menorca, la visibilitat era molt baixa a l'aeroport i això ha provocat retards en els vols de primera hora del dia. A Eivissa s'ha mantingut l'avís groc per boira fins a les 9 del matí. Ahir es van haver de desviar alguns vols perquè era impossible tocar terra a l'aeroport d'Escúdola. Durant el dematí s'ha normalitzat la situació. Bon dia, és un fenomen típic de la primavera, però la calor dels darrers dies té les hores comptades. Avui a la baixa arriba el vent de tramuntana i un altre temporal a les illes. Mentrestant, el sector turístic mira avui cap a Berlín, on ha obert les portes la ITB. De moment, les previsions són bones. Esperen superar les xifres del 2014, que ja va ser un any històric. I el que és més important, creuen que augmentarà la rendibilitat. I l'Ajuntament de Calvià vol acabar amb aquestes imatges que han fet la volta al món. Proposa prohibir beure qualsevol classe de begudes al carrer durant la nit i sancionar el balcònic com a falta greu. L'objectiu és posar ordre a Punta Valera. I les xifres de població poden provocar algunes sorpreses a les pròximes eleccions municipals. L'augment de població a Formentera atorga 4 regidors més en aquest Ajuntament. Això pot fer que el Consell de Formentera tingui més escons que el d'Eivissa. En canvi, a Mallorca, l'Ajuntament d'Escorca perdria 2 regidors i quedaria amb només 5 representants al consistori. Els centres d'atenció primària varen atendre més de 6.900.000 consultes l'any passat. Suposa un augment de l'1,75% respecte al 2013, segons les xifres que ha fet públiques avui el conseller de Salut, Martí Cicelani. En canvi, baixa la xifra de derivacions d'atenció primària als hospitals. BMN va tancar el 2014 amb un benefici net de 102 milions d'euros, 5 vegades més que l'any anterior. El grup, integrat per Sanostra, atribueix aquests resultats a l'esforç fet en reestructuració, sanejament i capitalització. Els beneficis es destinaran a reserves i al repartiment de dividends per l'exercici 2015. I l'auditori del Conservatori de Palma ha quedat avui petit per sentir els blavets de Lluc. Centenars d'infants de diverses escoles de Mallorca han acudit a aquest concert organitzat per la Conselleria d'Educació. L'objectiu és escoltar Lluc a les escoles. I en esport, bon dia. L'entrenador del Mallorca, Miquel Soler, vol que el seu equip tingui el màxim control del joc i de la pilota en el partit de diumenge contra el Saragossa. Aquest és l'aspecte que més ha treballat a l'entrenament d'avui de matí, que ha estat ben intens. El tècnic ha estat ben damunt d'uns futbolistes que ara mateix mostren la màxima implicació. Tot d'un ho veiem i també sentint la interessant conferència del seleccionador espanyol de futbol Vicente del Bosque a Palma. A més, veurem com se presenten els partits de tornada de les semifinals de la Copa del Rei. El Barça, el Villarreal i l'Espanyol o l'Atlètic cercaran avui vespre un lloc a la gran final.